La plaça de l'antiga església de Sant Pere obre una sèrie de carrers que configuren l'entramat de la Benissa més antiga. Un d'eixos carrers és el de la Puríssima, amb importants edificis civils de construcció centenària. Grans façanes amb balcons, portes, enreixats i arcs ens acosten a l'esplendor d'un carrer que ens fa viatjar en el temps. Exemples significatius són la Casa Palau dels Andrés i la Casa de Pere Bigot, dos edificis d'estil renaixentista construïts en els segles XVI i XVII que van ser reformats posteriorment per a unificar-se. Actualment alberguen la seu de la Universitat d'Alacant amb la funció de programar activitats educatives i culturals durant tot l'any. L'escut familiar obri l'entrada de la Casa Palau dels Andrés per a oferir-nos un espai amb elements arquitectònics i decoratius que ens parlen d'un passat senyorial. Molts dels seus racons en sòls, parets i patis interiors han sigut restaurats per a conservar testimonis d'èpoques passades. A la zona de la Casa de Pere Bigot, que ocupa actualment la sala d'exposicions, descobrim una galeria d'arcs de mig punt del segle XVI que possiblement formarien part de l'antiga plaça porticada de la població. El nom de Pere Bigot està íntimament lligat a la història recent de Benissa. Nascut el 1901, va emigrar molt jove als Estats Units per a iniciar un periple vital on no faltaren treballs i aventures de tot tipus. Segons algunes fonts, va ser guardaespatlles del gàngster Al Capone, va treballar en un circ fent baralles amb polps i va fer una gira per tot el país lluint les seues arts en el toreig. El seu caràcter extrovertit, la seva bonomia i ganes de divertir-se l'han convertit en un personatge entranyable que sempre està en boca de tots.